Us dec un munt de lectures, però la veritat és que totes les que us dec no seran per les grans lectures que vaig fer durant el mes de maig, que només vaig ser capaç de llegir dos llibres. Això, que no és més sorprenent ni més important, per mi doncs és molt poc, gairebé és la meitat del que acostumo a llegir en un mes normal. De tota manera, tot i que no vaig aconseguir llegir gaire, sí que les dues lectures que vaig llegir doncs van estar prou bé i doncs les tenia molt pendents. Així que va, comencem! La primera lectura que vaig fer durant el mes de maig és un clàssic de literatura catalana contemporània. La tenia molt pendent, és Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. No sé si us sonarà o haureu vist una adaptació en telesèrie que vam fer a principis dels 2000, la va adaptar Benet i Jornet per TV3. Jo venia d'aquí i és una adaptació que, sense haver llegit la novel·la, doncs, em va agradar molt. Així doncs, com era d'esperar, la novel·la m'ha agradat encara més. Mirall trencat ens explica la història d'una nissaga familiar i, com el títol ja més o menys deixa entreveure, ens ho explica a través de trossos, escenes de diferents èpoques i des de la perspectiva de diferents personatges de la família i del servei, que a més ens passegen per una època i per una casa i també per una ciutat, en certa manera. La manera com Mercè Rodoreda aconsegueix parlar d'un període molt llarg de temps que abarca doncs, diferents generacions d'una mateixa família, mostrant-ne només escenes concretes, crec que s'ha de ser molt jefa per poder fer això i que s'entengui, no? Perquè seria fàcilment, quedaria fàcilment inconex que t'anés explicant doncs ara un tros d'una anècdota que li va passar a la filla petita quan no sé què i un tros de com es van conèixer no sé quant. Tot acaba agafant una unitat i tot acaba conformant aquest mirall abans de que el trenquin. La veritat és que jo no sóc gaire partidària dels s'ha de llegir, sí o sí. Sí que considero que si t'agraden els llibres de nissagues familiars, Mirall trencat és un llibre per llegir, perquè crec que està explicat d'una manera que és molt possible que no hagis vist en cap altra història sobre nissagues familiars que hagis pogut llegir abans. Crec que els personatges estan molt ben creats i no només els principals, és a dir, la Teresa, que és diguéssim la matriarca de la família, és un tros de personatge, està molt ben feta, però no només ella, no? En una família doncs hi ha diferents personatges de diferents edats i tots tenen una manera molt concreta de ser, de comportar-se, de pensar i d'actuar, no? I crec també que Rodoreda els hi dona vida perquè aquests personatges van evolucionant, es van fent grans a mesura que va passant la història, per tant no es comporta igual la Teresa dels 20 anys que la Teresa doncs, de 50, no? I crec que això té tota la lògica de l'univers, però que també s'ha de veure reflectit en els llibres i en les trames, no? I aquí a Mirall trencat crec que es veu molt clarament. M'agradaria fer-vos de Mirall trencat una ressenya individual perquè òbviament s'ho val i espero no trigar gaire, tot i que ja us dic que us dec un munt de vídeos i un munt de lectures, però crec que Mirall trencat dona per ressenya seguríssim. La segona i darrera lectura del mes de maig va ser Parentesco, de l'Octavia Butler. La tenia superpendent perquè n'havia sentit a parlar molt i molt bé. El més positiu que m'emporto de Parentesco és que m'ha semblat una molt bona entrada en l'autora, tot i que suposo, crec, que pel temps que feia que la tenia pendent, la tenia una mica, com us ho diria, amb unes expectatives molt altes. No és que m'hagi decebut, perquè és una novel·la que m'ha agradat, però potser doncs, jo n'esperava molt, molt, molt més i tampoc és tant. Però bé, Parentesco ens explica la història de la Dana, que és una noia negra que viu als anys 70 del segle XX i de forma inexplicable acaba transportada des de casa seva a Califòrnia fins a una plantació del sud dels Estats Units amb plena època doncs, esclavista. No és només
un viatge en el temps, no? O sigui, no, no us diria que aquest llibre va de viatges en el temps perquè crec que és equivocat agafar-ho per aquí, sinó que sí que és cert que la trama principal és aquesta habilitat que ella bàsicament no controla de viatjar en el temps. Però que al final això és una excusa per ensenyar-te el contrast que pot ser el pensar en els drets d'una doncs, dona negra, americana, jove, als anys 70 del segle XX, i que de cop i volta doncs, estàs enmig dels esclaus, ets gairebé com els animals de casa i aquest contrast has d'aprendre a portar perquè t'hi va la vida, doncs trobo que és un dels elements més xocants. A més, s'hi afegeix el fet que la Dana acaba descobrint, no us estic fent spoiler, però la Dana acaba descobrint que hi ha un cert lligam familiar entre aquesta plantació on ella va parar quan viatja en el temps i ella, no? Per tant, a més s'hi afegeix aquest fet de que depèn del que faci ella pot acabar causant que ella mateixa no acabi naixent. Aquí és on a mi m'explota el cervell perquè no sóc capaç d'abstreure'm tant com per entendre què passaria si res... Bueno, és igual, això a mi em costa. Jo crec que aquest punt del viatge en el temps, que en un principi us he de ser sincera, a mi em va fer ràbia perquè sí que és cert que en la novel·la aquesta habilitat o aquesta cosa que li passa a la Dana, no? Que de cop i volta es teletransporta al passat, no acaba d'estar explicada, no? No t'aporta cap teoria de com realment ella viatja en el temps. Apunta alguns factors, però no t'explica realment doncs, com ella viatja en el temps. I crec també que un cop llegida la novel·la això perd tota la rellevància, no? Com viatja en el temps és que és igual. I per què, si m'apures, també, no? Perquè al final l'únic que importa, crec jo, de la trama de Parentesco és tot aquest contrast, com us deia, entre el segle XX i tota l'època esclavista que suposa un xoc cultural, doncs, com seria per qualsevol, no? Però per una noia que ho viu en primera persona. Jo us el recomano molt si el tema dels viatges en el temps no us fa arrugar el nas. Insisteixo, el tema del viatge en el temps és accessori, és a dir, si sou uns superfans del viatge en el temps, no. Aquesta novel·la tampoc us aportarà res, perquè jo crec que Octavia E. Butler el va posar allà una miqueta amb calçador perquè li anava bé, diguéssim, no? per explicar per què una noia del segle XX acaba teletransportada a una plantació d'esclaus. Més enllà d'això, el viatge en el temps té zero importància. Us en parlaré properament, ja us ho avançava en el book tag de meitat d'any. Tinc esperant-me dos llibres de l'Octavia E. Butler que espero llegir en el que falta d'any, que són Alba i Ritus de l'edat adulta de la saga Xenogènesi de l'editorial Mai Més i de traducció d'Ernest Riera. Tinc moltíssimes ganes de llegir-lo perquè, com us deia, tot i ser d'aquest gènere en el que jo encara estic entrant una miqueta a poc i amb prudència, Octavia E. Butler em va donar molt bones sensacions llegint aquesta novel·la Parentesco, així que espero no equivocar-me en la tria d'aquestes dues novel·les. Fins aquí el que em va donar sí el mes de maig. D'uns mesos cap aquí, com us deia, he alentit moltíssim el meu ritme de lectura, no ho sé ni per què. Segurament doncs, estic cansada, com tots aquestes alçades de l'any. Us deia i us ho repeteixo, l'objectiu del Goodreads fa pinta que no serà, que no em preocupa, només constato, però bueno, també espero, perquè és una cosa que m'agrada i que em fa sentir molt bé, revifar una mica en el que queda d'any. És veritat que jo acostumo a llegir més en el segon semestre de l'any que en el primer, no em pregunteu per què, però és així. Així que espero que ara de cara a les vacances i després de la tardor sí que revifi una mica aquests números tan baixets. Espero poder-vos portar moltes més recomanacions en breu i ens veiem la setmana que ve. Adeu!